L'amor és innato, s'aprèn. L'amor és sacrifici, dependència, passar per l'aro, falta de llibertat, decebre l'altra persona. El amor puro es casi un espejismo, porque nadie es capaz de darse completamente al otro. Patir per desitjar i patir perquè tens el que desitges. Estic bé, Oti. Que no cola, no cola, una merda, tio. Em fot, eh? Em fot. Em fot perquè tu i jo érem amics. ¿Estás intentando contarme algo? Hay personas que tienen tanto talento como tú o más. Y encima son más felices. ¿Por qué un estudiante de filosofía quiere trabajar en este garito? En la facultad pienso demasiado. Ah, oh, bueno, y aquí no pensamos. Jo entenc que representa que hem de ser el màxim de feliços possible i que s'ha de gaudir de moments com aquests, però... La realitat és una altra. ¿Quién no se arrepiente de nada? Ve aquí la filosofía pura. Te llamaré Apolo. La vida és molt més difícil que treure's una carrera.